comerç local, la desaparició de les xarxes veïnals. Considerem que l'Ajuntament de València no activa les mesures necessàries per aturar l'expansió d'aquest procés. Ans al contrari, es dedica a endolcir un projecte de viure a la ciutat que menysté i dificulta la quotidianitat del veïnat i facilita i felicita els visitants. Per il·lustrar-ho, dues dades. El preu del lloguer a la ciutat de València està en mitjana en l'actualitat en 928 euros, que són 100 euros més que al començament d'any, quan era d'uns 839. La segona dada, València és la tercera ciutat de l'estat espanyol, després de Donosti i Barcelona, en nombre de pisos turístics, concretament 6,6 pisos per cada 1.000 habitants. Abans de passar dels meus companys a explicar els eixos de treball que tindrem i les accions que anem a fer en els pròxims dies, passaré a fer-vos un resum de les activitats que hem fet, de les accions que hem fet fins ara. Entre barris ha realitzat i donat suport a diferents accions, com a Rusafa, que farem costat a les veïnes de Buenos Aires 31, un edifici donant sigut expulsades per explotar el bloc sencer amb apartaments turístics. A Ciutadella festejàrem una manifestació de turistes per denunciar satíricament l'ofegant turistificació del districte. A Benimaclet, en el marc de les festes populars del barri, s'organitzà un gentritour per denunciar l'abusiu preu del lloguer i la saturació de l'espai públic per un oci consumista i poc respectuós. Cal recordar que totes aquestes accions s'han realitzat de manera conjunta amb col·lectius de cadascun dels barris, ja que una de les premisses fonamentals és l'autonomia perquè cada barri treballa les seues problemàtiques de la manera que es crea conveni. Així, com ha comentat Rosa, un dels objectius d'aquesta campanya és presentar els 5 punts d'aquesta. Aleshores, el primer punt que plantegem és la regulació restrictiva dels establiments turístics per barris i en perspectiva de ciutats, amb la
faran 5 parades per explicar en quina situació es troba el barri després d'aquests quasi 3 anys del nou govern. Estem preparant una recollida de dades interessant al voltant dels 5 punts de l'habitatge, la convivència i els canvis dels comerços. El 12 de desembre a Orriols hi haurà una xerrada amb membres d'Entre Barris i Orriols Convive per a veure com podem enfocar aquest problema, i el 14, 15 i 16 de desembre hi haurà unes jornades organitzades per la plataforma per Rusafa on s'abordarà la turistificació des del punt de vista teòric, institucional i de moviments socials. Per últim, sí que volem informar a la societat valenciana que a partir del pròxim dia 4 de desembre tindrem un espai obert a totes aquelles persones afectades per l'expulsió de les seues cases a causa del que hem estat denunciant al llarg d'aquesta roda de premsa. Cada primer dilluns de mes a Carrer Volta, carrer Santa Teresa número 10, de 19 a 21 hores. Agraïm-vos la vostra atenció i estem obertes per a respondre les vostres gràcies. Yo quería preguntar, bueno, ¿cómo valoráis la actuación o la ausencia de actuaciones del Ayuntamiento en cuanto a estos problemas? Y también cómo está llevando a cabo pues, las actuaciones en el barrio del Cabañal y si se está luchando contra estos fenómenos. El que ens hem trobat amb el que estan fent les institucions de València, la seva primera reacció ha sigut negar el problema. No? Quan les dades parlen per elles soles, i són la tercera ciutat de l'estat espanyol on més pisos turístics hi ha de l'estat. Està clar, es deia que no som Venècia, però és que no volem ser-ho. I aleshores s'ha de començar a treballar des de ja. En el cas del Cabanyal, més o menys és el mateix. S'està obviant això, s'està començant a traure cases a subhasta per a poder tenir diners, per a poder viure en algun moment, començar a treballar en vivenda per al parc públic. Però això no l'està fent real i la qüestió és que la majoria de gent del Cabanyal està notant com està començant a pujar els lloguers. Cada vegada hi ha més pressió per part dels llogaters perquè estan veient que hi ha un negoci. I bueno, les dades de lloguer turístic també estan pujant de forma increïble. No? De fet, és el segon barri de Ciutat Vella que està començant a patir això. Per altra banda, tot el debat que s'està fent al voltant de la tassa turística demostra també quin és el posicionament de l'Ajuntament, és a dir, si es posa o no en marxa aquesta tassa turística, que és una primera mesura de control que s'està fent en altres ciutats sense cap problema, i per altra banda, a què es destina aquests diners que se poden arreglar al voltant de la tassa turística. Si se tornen a utilitzar per a fomentar el turisme, estem fent més gros el problema, o si s'utilitzen per a fer les mesures que estem proposant nosaltres, com incrementar les vivendes socials, etc. Quina relació teniu amb la PA? Sí, quina relació teniu amb la PA? Si heu mantingut algun contacte amb elles? Serà la que més tinga relació en la PA perquè serà una manera de tindre comunicació